Gran debut del Club Bàsquet Valls a la Lliga EBA amb 21-22. Això és un triple de Marcus Vinícius, una de les cares noves d'aquesta nova temporada. 21 punts de diferència davant el Barberà, 75-54, després d'un inici en què els triples han estat constants a totes dues cistelles. Dia de cares noves, dies de retrobaments també als passats i sobretot avui. Aquí tenim Oriol Besora, per exemple, o Johnny Medina, que ve del segon equip, i Oriol Besora després d'una campanya al Pardinyes, que torna a la capital de l'Alcant. Dèiem que el Barberà ha aguantat sobretot a l'inici a partir d'aquí al Valls, tant per fora, fixeu-vos, com per dins, aquí ho tenim, ha estat infinitament superior per poder gestionar amb comoditat el partit. Ha dominat els tres primers períodes i el quart ja amb el marcador dati beneït ha estat per l'equip visitant. És l'inici de la temporada l'EBA que confirma les molt bones sensacions dels d'Oriol Pozo al llarg de l'estiu i després de molts canvis. Oriol Pozo, en aquest cas, una bona sacsejada a la plantilla que veia com marxaven i com canviaven molts dels pilars habituals de les darreres campanyes. És una acció més, en aquest cas, de Daniel Melinfogo, un altre dels fitxatges que ha deixat ja perles, especialment al darrere, en forma de rebots i de taps espectaculars davant la seva afició. Per cert, avui no hi era Jordi Andreu, el tindrem fora encara algunes setmanes per una lesió a l'espatlla. Insistim, dia de debuts per Daniel, per Marcus, per Adrià Trubé, David Lores, Emilio Martínez, Johnny Medina i Oriol Besora. Els parcials 22-14, 22-11, 17-19 i 14-20. Aquí tenim a Daniel Melinfogo. La Lliga EBA que continuarà el cap de setmana vinent, diumenge a la pista del Castelldefels, que ja va ser rival oponent, fixeu-vos, el tap de Melinfogo, directe del Valls la temporada passada, en la part alta del seu grup de Lliga EBA.